Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui hem convidat al nostre plató a Floreal Soriguera, un dels artistes més coneguts i reconeguts de la ciutat, així com un gran activista social i cultural. Amb ell parlarem de cultura, de ciutat i d'art, i també de la Maria Dolors Duocastella Lasuri, que ens va deixar el dia 22. Comencem l'Entre 3. Doncs és el moment de saludar el nostre convidat, Floreal Soriguera, el nostre Suri. Benvingut, Suri, al plató de l'Entre 3. Gràcies. Sempre demanem als nostres convidats que triïn un color del plató. Sí. Has escollit el color lila, aquest violeta, per què? Perquè és un color que està, és molt difícil en pintura fer-lo. Està composat de carmí i blau. Uh-huh. Però ha de ser un tipus de blau i un tipus de blau ultramar, i el vermell ha de ser un carmí. Antigament no hi havia química i no podien fer. Per tant, avui dia sí. Avui dia és un color, per això, que està composat de dos. Sí. Aquest carmí i aquest blau que fa finalment el color que avui ens acompanyarà. Sí. Les ulleres també. I les ulleres. També demanem als convidats que ens portin algun objecte que tingui, doncs, un valor personal a l'hora que professional. N'ha portat uns quants. Què ens ha portat aquí al plató? I primer hi ha un llibre que hi ha una dedicatòria que amb el meu aniversari que vaig complir 87 anys i em va fer la Maria Dolors. A mi m'agrada molt aquesta dedicatòria. Després hi ha una fotografia que és ella que està de model feta pel Bac Esteve, que està al cementiri, però també havia estat, quan hi va haver la riada, doncs estava a la plaça d'en Claver. Al portal de Sant Roc. Al portal de Sant Roc, vull dir, ai. Sí, per allà, sí. Sí, sí. Però que la va restaurar, i hi ha ella, llavors jo i l'escultura, sí, exacte. I també després ens ha portat un dibuix seu, també, un dibuix, aquesta estampa... Sí, un dibuix meu. Simbòlic. Sí, ella el va triar pocs dies abans de morir, i va triar aquests dos arbres, i doncs un està a punt de caure i l'altre està aquí. Després hi ha una crítica del Fèlix Riassa, del crític d'art, sí, d'una exposició que vam fer ells, vam fer els Amics de les Arts, d'autoretrats. I ens vam tenir de fer uns autoretrats, però molt originals, perquè hi havia collage, hi havia diferents tècniques. Per tant, sí, amb aquesta exposició, deixi'm dir als nostres espectadors que el llibre és de Paul Preston, La Guerra Civil Espanyola, i que en la dedicatòria, entre d'altres coses, s'explica aquesta lluita per un món millor que sempre han impulsat, sí, i que ja en parlarem ara al llarg de l'entrevista. Sí, sí, per tant, amb això, Quico, si vols, comencem. Sí, Suri, deixi'm dir-li que amb tantes coses ja preveiem que aquesta entrevista se'ns farà curta, perquè em sembla que hi ha moltes coses a explicar avui. Una vida intensa. Però si li sembla, sí que comencem parlant de la Maria Dolors, sí, sí, perquè parlava d'aquesta dedicatòria que ens va deixar fa... és que no fa ni dues setmanes. Vostè, com està? Jo,
bé, dins de les limitacions, però em trobo bé, i em cuiden, i jo també em cuido, i mira, em deixo cuidar. Perfecte. I tant que sí. Han estat molts anys junts, sí. Moltes anècdotes, molts homenatges, després en parlarem. Anem una mica als orígens. Com es van conèixer? Perquè vostè va néixer cap a Bordeus i ella va néixer a Manresa. Com es coneixen? Ella vivia aquí a Terrassa, quan ens vam conèixer, vivia a la Fundació Busquets. I llavors vam posar un anunci al diari que necessitàvem una model. I ella es va oferir, es va presentar un currículum, i la van acceptar i ens vam conèixer. Llavors, nosaltres quan anàvem a veure exposicions, o anàvem a Barcelona amb algun concert, doncs ella sempre ens demanava si podia venir amb nosaltres. Perquè a l'escola, en aquell temps, no deixaven tenir noies a dibuixar. Ah. Només érem... Perquè elles havien d'anar a l'escola de la Llart. Exacte. Sí. Està actualment al carrer Sant Isidre. Allà. Després, a partir del cap d'un temps, ja van començar a venir. Així ens vam conèixer. Sí. Aquests dies hem sentit... I llavors... Sí, digues. No, acabi. No, i llavors, doncs, un dia jo m'hi vaig declarar, i van dir, si tu et sents tan bé com jo al teu costat, et presentaré amb els meus pares. El primer dia ja. I va ser així. Li deia que aquests dies, arran de la seva mort, hem sentit parlar molt d'ella a mans de mitjans de comunicació, sí. I també de molta gent, personalitat de la cultura, de la política, etc. Sí. Però ens agradaria saber una mica vostè com la veia. La Maria Dolors com la definiria? Com la definiria? Sí. Una companya... Una companya molt, molt entranyable, molt bona, que la trobem a faltar, però ens hem de conformar, i així és. Però sempre em va estimar molt, molt, molt. Sí. Bueno, jo també l'estimava. Tota una vida junts, com dèiem. Vostè, el pintor, l'artista, ella poder més bohèmia, alhora que moltes disciplines, sí. I més versàtil, actriu, poetessa, pintora. Sí, sí, sí. Però sí que tots dos, a banda de l'art, compartien una passió que, de fet, la Maria Dolors li va escriure en aquesta dedicatòria, sí. De la lluita per un món millor. Sí, sí. Han fet molt per la ciutat, també n'anirem parlant, però per què aquesta lluita, aquesta implicació amb la ciutat per millorar el món? Doncs... Nosaltres cada dia quan dèiem doncs, que dedicàvem el dia a poder fer un món millor i una Terrassa més per conviure. Uh-huh. I cada dia dèiem unes frases de dedicació amb això. Era una manera de fer, que ja ho havíem assolit, i sempre jo, mentre es pugui, ho continuaré fent. Tindrem aquest món millor? El tenim ja, aquest món? Encara queda molt camí per fer de cara a millorar. Sí. Queda per fer, oi? Sí. No sé, què queda? Doncs queden moltes, moltes coses. Entre elles, jo sempre reivindico de que havíem fet moltes donacions al Museu de Terrassa. Però no hi ha un museu d'art contemporani.
i voldria que hi hagués un museu d'art contemporani, d'artistes actuals, de pintura i escultura. Sí. Esperem que el puguem reivindicar. Ja ho ha dit i queda dit per la televisió, ja arribarà que hagi d'arribar. Esperem que sí. Fem una mica un recordatori de la seva trajectòria i ens plantem l'any 69 aproximadament, on al pis del carrer Salvà justament feien unes xerrades en el que venia des de, llegeixo, Joan Brossa, Paco Candel, Anna Balletbò, entre molts d'altres. Això va fer que es convertissin una mica en sospitosos perquè, pel que fa al règim, i volem saber una mica què passava en aquestes xerrades del carrer Salvà. Què hi havia? Doncs en fèiem una cada setmana, de vegades cada dues setmanes, i doncs, mira, veníem molt joves, i gent gran, però més aviat gent jove que ens recorden i ens han enviat unes cartes molt emotives de lo que van aprendre aquells dies que venien allà a l'estudi. A casa que es convertia, perquè tenim un moble que la taula es plega cap a la paret i llavors queda una sala gran, no queda taula. I tots se sentaven la gent al vol del conferenciant. Sí. I parlaven de diferents temes, de com millorar aquella època, estem a l'any 69, política, societat, per tant, grans xerrades, no? Sí, ara volem fer un homenatge que havia vingut en Subirats, el que va morir fa poc, sí, aquest escultor, i li volem fer una dedicació amb ell com una espècie de parlament, que fem un grup de Barcelona, però que vindran aquí a Terrassa també. Sí. A banda de parlar d'aquestes xerrades al carrer Salvà, a l'estudi Argila s'organitzen festes de disfresses de Carnestoltes l'any 76 amb la Rosa Mora, el Jaume Escofet i en Marc Galí. Sí. Comencen el primer Carnestoltes justament que tenim entès que fins poques hores abans de començar el que és la rua de Carnestoltes, doncs no tenien l'ordre de la policia fins que va arribar i van poder tirar endavant aquesta festa. A l'Escala hi vivia un jefe de policia. Vaja. I llavors ell em va dir, diu, baix tota la meva responsabilitat, diu, si passa alguna cosa, diu, jo vaig dir que sí, que jo em disfressaria i ningú em coneixeria. Diu, bueno, però de totes maneres hi haurà policia secreta. Per si de cas, també disfressats. Per tant, va impulsar aquesta arribada del Carnestoltes, alhora que també la Festa Major amb altra gent de Terrassa. Era important en aquella època reivindicar les festes i entrar en plena normalitat, clar, no? Clar, dos anys abans que el deixessin fer a Barcelona, el van fer aquí a Terrassa. A Barcelona tampoc el deixaven fer. Parlant de la Festa Major, vostè va ser un dels primers pregoners, em sembla, de la Festa Major, i fins i tot té un cap gros. De fet, jo diria que vostè i la Maria Dolors són l'única parella de Terrassa que té cap gros, ell o ella. Vostè, en el seu cas, va ser l'any 92 i la Maria Dolors l'any 2005. Aquest homenatge de públic popular, que és més que un homenatge oficial, què li va semblar? Li va agradar? Vostè, quan es veu amb el cap gros, quan veu la Maria Dolors, justament ara, què en recorda de tot allò? Mira, sembla que la vegi perquè la van treure molt, molt, molt bé. I tant ella, primer em van fer a mi, vaig estar molt content, i ella també quan li van fer el cap gros, doncs va ser bé. Inclús quan van fer el temple, l'enterrament, sí, doncs hi havia el cap gros allà present, al costat d'allò. I els que parlaven
s'hi dirigien amb ella. Ah, molt bé. Va estar molt emotiu. Sí. De totes formes, el Cap Gros no és l'únic homenatge que han rebut, perquè l'any 95 ja van rebre la medalla d'argent de la ciutat, tots dos, un reconeixement sí. conjunt, i fa 3-4 anys vostè va rebre el Terrassenc de l'any, no? Vull dir, per reconeixements, sí. una tasca merescuda, suposo. Sí, encara més, em sembla que fa, de 5 anys. Ah, potser sí, és que el temps passa volant. Però bueno, passa molt de pressa, sí. Escolti, l'any 71 vostè presideix la Societat Naturista Vegetariana i fins i tot convenç a la Maria Dolors perquè se'n faci de naturista. Què suposa aquest món del naturisme per vostè? Per aquella època, justament, que estava una mica mira, també... El meu pare ja ho era, de naturista. Llavors a mi ja m'hi va inclinar. És clar que durant la Revolució i durant una època, doncs, havies de menjar el que... Però mentre es van poder, i ella també s'hi va sentir molt bé al fer el règim naturista. Jo, s'ha anat evolucionant aquestes, i ara en diuen veganos. Els vegans. Sí, vegans. Mm-hmm. Els vegans. Sí. Els vegans. Els vegans. Jo més aviat, més que naturista, sóc vegà. Per tant, no menja res que sigui de produït per animal, d'àmbit animal, eh? Sí, si puc, no. Ni llet, ni ous, ni, bueno, ni formatge. El que fem, sobretot ara a l'estiu, sí. és germinats. Per comptes de fer-los coure, els cereals, doncs els fem germinar. I llavors, quan estan germinats, ens els mengem. Perquè estan amb el punt màxim de potència energètica. Sí. I la temptació de menjar-se un bistec, una hamburguesa... No la té. No. Però això és salut, és a dir, sí, tot ben entès i ben construït... S'ha de saber fer molt bé. Exacte, aquí és on anava. Si és fas, salut, fas, però si no s'ha de fer ben fet. A més, nosaltres, que els vegans, segons com no ho tenen, sabem que amb una menjada, segons quins aliments, tot i siguin naturistes, bons i naturals i ecològics, sí. no es poden barrejar amb una mateixa menjada. S'ha de menjar a part. En diem harmonies alimentàries, incompatibilitats. Molecularment, doncs no donen el resultat que donen si te'ls menges per separat. Això molta gent no ho sap. Inclús els veganos tampoc ho saben gaire. Però nosaltres barrejàvem les dues coses. Molt bé. Parlar amb el Suri també és parlar de Cuba, perquè vostè va fundar va fundar el casal catalano-cubà a finals dels anys 70. Ah, sí. Quin idili té vostè amb Cuba? Què té de Cuba? Que la tragui tant. Sí, el casal estava... La primera ubicació estava al taller del carrer d'Arquímedes. I allà hi havia el casal, fèiem conferències. Si venien cubans aquí, doncs els ateníem i els fèiem fer exposicions. Llavors jo vaig fer també una exposició a Camagüey, que és el centre de Cuba, perquè havíem fet Erasmo Huerta, un pintor d'allà molt bo, el vam sol·licitar perquè fes unes exposicions aquí. I em va fer a la Soleil Palet, em va fer
abans a l'Hospital de Terrassa, sí. Allà on és la presó, també fèiem exposicions allà. I continua amb, amb aquesta amistat Cuba-Terrassa, Terrassa-Cuba-Catalunya, sí, que es continua mantenint. Ells em van demanar i em van considerar que jo podia fer també xarxes a les escoles, sobretot d'art, d'allà. I em vaig sentir molt acollit, molt bé, pels cubans. Tornem a Terrassa, però concretament al barri de Can Aurell, ja que jo crec que és, tot i que vostè adora Terrassa i Terrassa l'adora vostè, però Can Aurell és el nucli, el seu cor, sí, sí, per qui sí. Va fundar també, entre altres coses, va impulsar la pròpia associació de veïns, sí. I justament que cap de setmana hi ha hagut la festa major. Sí. Com l'ha viscut aquest barri? Què és Can Aurell pel Suri? És com si tot ell fos a casa meva. Tenim moltes amistats, però més que tot, és com si em passegés, per diferents carrers, és un dels barris més habitats, que hi ha més habitants, des de la carretera Montcada fins al 22 de juliol, passat allà, i des de l'avinguda Van Mercet fins quasi bé a la Rambla, ben bé, la banda pujant a la banda esquerra. La banda oest. Llavors, doncs, és molt gran, hi ha molts habitants, i aquesta associació, doncs, la vam fundar de veïns, i aquest fi de setmana, avui és dilluns, sí, avui és dilluns, doncs van fer un recordatori al parc de Sant Jordi, que venien les habaneres, i l'Antoni Falgar va fer una explicació molt bona. Una gran festa, sens dubte, i un barri que evidentment doncs, és com casa seva. Sí, sí. Ens queda pocs minuts, ens queda pocs minuts. Només recordar que aquest cap de setmana també s'ha estrenat el Drac Baluc, la nova còpia, la que també em sembla que la família Suri també va ajudar que tornés a sortir. Però deixi'm dir-li, avui en dia, vostè com veu la Terrassa d'avui en dia? Amb els anys que han passat, com veu ara la ciutat? Jo ja dic, m'agrada tal com s'ha anat fent. Hi ha coses que poder, allò que he dit, que falta reivindicar alguns espais culturals que poguessin tenir els artistes, però jo la veig molt potenta i molt, molt bé, tant amb concerts com amb teatre, i també amb la Maria Dolors sempre anàvem al cine a Catalunya, vull dir que el cine a tots dos ens agradava molt, molt, molt. Jo continuaré anant. Els Amics de les Arts també feien cine. I allà, doncs també freqüentàvem molt els ambients artístics. Sí. Doncs que continuïn així. I ja per acabar, ens hem deixat de parlar una mica de la vessant de pintor, òbviament, però prou coneguda pels nostres espectadors, però sí que és veritat, no sé, una curiositat per acabar, vostè signa com a Suri, no pas des de l'inici de la seva carrera, no. Sinó cap allà als anys 80, va començar a firmar com a Suri, per què això? Sí, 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 sí. Sí, perquè hi havia un amic, que molt entranyable, ja no viu, però té una seva filla, que viu a les Martines, ell vivia a les afores i tenia una casa molt artística que se l'havia anat construint ell. Llavors, quan jo vaig anar, que era professor de l'escola, sí. I aquest
aquest amic sempre em deia, ell no em deia sorry, em deia sorry. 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 Bueno, sorry. Sorry. Ja és això. Però després jo, quan vaig anar a la Facultat de Belles Arts, perquè quan era professor de l'escola, van dir, heu de tenir estudis superiors. I 4 anys a la Facultat de Belles Arts de Sant Jordi. Sí. I em vaig llicenciar. I allà, doncs, va ser quan em vaig posar la signatura de... Suri. Suri. Però amb U. Amb U. Signatura doncs... que ha servit per definir-lo vostè, la seva dona i una mica la família, no? Els Suris. Els Suris. Queda com així. Doncs Floreal Soriguera, Suri, moltes gràcies per ser aquí, per compartir totes aquestes històries que se'ns han fet curtes, perquè haguéssim pogut parlar molta més estona, però bueno, ho hem de deixar aquí, el temps és el que és. Moltes gràcies i fins la propera. Gràcies a vosaltres. Estic molt content d'haver parlat aquí amb vosaltres. El plaer és compartit i esperem que també hagin gaudit des de casa d'aquesta entrevista. Nosaltres els esperem la setmana vinent amb un altre convidat aquí a l'Entre 3. Adéu-siau i bona setmana. Adéu-siau.